Un dels trets culturals d'aquesta casa sempre ha sigut la contenció. La modèstia, la contenció, eh, el, el no destacar d'alguna manera per aspectes que no siguin claus, que siguin, que no siguin, que siguin col·laterals. O que siguin... I aquesta modèstia, aquesta contenció, eh, que l'hem vista en totes les manifestacions d'aquesta casa, fins i tot en el en l'àmbit de la publicitat, en l'àmbit, etcètera. També s'ha demostrat en el comportament directiu, també s'ha demostrat en el comportament de marca i, i crec que, que aquesta era una de les característiques que també intentàvem buscar adaptant-nos lògicament als entorns, evidentment el perfil de persona barra de directiu que podia existir o, de, o, de, o de, que podia existir en altres comunitats autònomes, evidentment té els seus trets eh, culturals, però tot bo i respectant aquests trets culturals que òbviament servien perquè de fet buscàvem una persona per aquell entorn, sempre hem buscat aquell que, quina, quines característiques personals estiguin més a prop d'aquesta prudència, d'aquesta modestia, d'aquesta contenció. No? I aquelles manifestacions més estrambòtiques, més exagerades, més... Pues igual no ens agradaven tant. Què es buscava? Una persona, primera, flexible, primera, amb, eh, per dir-ho manera, amb la modestia necessària per entendre la complexitat de la nostra, de la nostra organització, i, se, i tercera, que, en tot moment fes la funció que fes, estés disposat a, a buscar una transversalitat, a buscar una, una millora constant, a tenir la humilitat, per dir d'alguna manera, de permetre que els seus equips es desenvolupessin i creixessin professionalment i que fos capaç d'implementar allà on estava una, un, un mestratge sobre els valors culturals de la nostra organització. El banc sempre ha tingut un model de recursos humans, sempre ha tingut un, una idea de què és el que volia, quin era el perfil, quin eren els valors que havien, havien de contenir tant en les persones promocionades internament com en les persones captades que havien de tenir. Per exemple, nosaltres que havíem de, ens havíem dedicat a, a, a buscar, a seleccionar directius, no era la primera ni la segona ni la tercera vegada que rebutjàvem un candidat amb coneixements, amb coneixement de la plaça, amb contactes comercials, per aquell perfil que altres entitats fomentaven i que a casa nostra no agradava, que era la típica persona venedora a a, a manta, o sigui venedora, diguem-ne sense contemplacions. anava a col·locar producte i a casa nostra aquest perfil no agradava. No agradava perquè en teníem que el client mereixia un respecte i un respecte i una consideració de de client global, de que es buscava el benefici a llarg termini i el benefici a llarg termini no es pot donar amb una visió comercial a curt, amb col·locació de producte i buscàvem també, d'alguna manera, el desenvolupament del nostre equip i això no es podia donar a determinats perfils culturals d'altres entitats. Existia explícita o implícitament un model una... I, i aquests valors intentava reproduir-los en la formació interna pels nostres directius i intentaves que la selecció s'acostés al màxim possible en aquest perfil. En aquella època la necessitat estava originada per, per, un, per un creixement i, per tant, una, una necessitat u, uh, objectivada a través de l'àrea d'organització, de, de, que determinava que sí, efectivament, necessitàvem tantes persones o per obrir oficines per atendre normalment a l'expansió orgànica. Cinc persones? Uh, eren, dos, eren dos administratius. Per una oficina. Per una oficina, sí, era, era la era base. el director, l'apoderat, el gestor comercial i dos administratius. Correcte. El primer era, era uh, l'anunci sobretot si estaves reclutant persones per eh, àmbits geogràfics allunyats del al nostre entorn natural. Érem una entitat que en aquell moment no, tenia, no era una entitat coneguda a altres llocs fora de Catalunya. Nosaltres teníem bàsicament a, a, a Madrid i a Catalunya i quan anaves a buscar personal per un altre lloc érem un banc bastant desconegut si no, si no era en l'entorn en professional, en els directius, etc. Per tant, bàsicament, l'anunci de premsa era un mitjà de reclutament molt important, bàsic, sobretot en àmbits, com, o sigui, en nivells com administratiu. Eh, també ho, ho intentàvem a través d'anunci en els directius, quan buscàvem directors per oficines, era més difícil que un director espontàniament et vingués per per, per per anunci, però es podia donar el cas. Una segona manera de reclutar persones era la, la, el que seria la cerca entre currículums que de forma espontània i habitual arribaven arribaven al nostre departament. I existia el tercer, que l'utilitzaven bàsicament en posicions directives eh, com a director d'oficina, també quan es tractava de buscar especialistes molt concrets en l'àmbit dels serveis centrals, que era la recerca a través o bé de headhunting, de tècniques de cerca directa, o bé a través de prescripció d'algú, i aquesta era una tècnica, sobretot el tema de headhunting, que era una tècnica utilitzada quan hi havia resistència, quan hi havia dificultat extrema per poder obtenir, pels canals habituals, obtenir candidats, i sobretot lluny de l'àmbit de Catalunya. Penseu que de les oficines, les dels cinc perfils, el director a l'apoderat, el gestor comercial i els dos administratius, a l'apoderat tenia que ser del Banc Sabadell. Anéssim a on anéssim. És a dir, si s'obria Torremolinos, podíem buscar el director de Torremolinos, podíem buscar el gestor comercial de Torremolinos, els dos administratius de Torremolinos, però l'apoderat, l'apoderat, tenia que ser del banc, perquè era la, la forma que teníem de continuar, de continuar dins de l'oficina tot, tot el tarannà del banc. I aquí és quan entrava el Departament de Desenvolupament amb les recerques, amb tots els seus plans de carrera i amb tota la informació que, que tenien del personal intern i arribant a fer seleccions internes. Que també fer seleccions internes. Però totes les oficines s'obrien amb això. En els anys 80, en els anys 90, el potencial de la plantilla era un fet valuós. Després de, de la preselecció de currículums, evidentment, hi havia unes proves. Excitava la gent a fer unes proves que contemplaven una prova, una prova psicotècnica i una prova de personalitat. De fet, la normativa interna nostra de selecció contemplava la realització de proves tant psicotècniques com de personalitat a tothom. I, en conseqüència, ningú, ningú estava lliurat del tema. I, finalment, després de fer la primera entrevista, de fer una una, una, un cribatge també a través d'una segona entrevista normalment amb les persones que havien de ser els caps superiors d'aquesta posició eh, entraven en el procés de proves i una cosa molt curiosa que feien també a tots els finalistes era la petició de referències. Sí que és veritat que en aquella època referenciàvem a tothom. Per tant, digue'ns persones que t'han conegut en la teva història professional o personal i que a les quals puguem trucar de part teva i dir que estem en aquest procés de, forma, de selecció i per descomptat que ens informin sobretot de manera objectiva. ¿verdad? La pregunta amb la que totes les referències acabaven és vostè contractaria a aquesta persona per treballar en la seva empresa? Aquesta era la pregunta definitòria no, de, del tema. Llavors, això ja tenies, l'expedient ja el tenies format, ja deies, escolta, ja tinc eh, aquests expedients per tornar, i això ho tenia que signar Direcció General, que de tant tant, de tant, en tant també t'obria l'expedient, també t'obria l'expediente i mirava, mirava eh, nosaltres teníem que fer una impressió en personal, és a dir, omplíem, omplíem, un formulari de cada candidat amb, amb la nostra impressió personal, després adjuntaven també la, tot el tema de referències, eh, a darrere estaven col·locades totes les notes psicotècniques que havia tret, que havia tret la persona i tota la informació rellevant eh, de l'expedient, l'obertura de compte per, per la nòmina, eh, bueno, tot, tot d'allò. Amb la qual podia succeir que anessis eh, a, la, a la taula i t'obrissin l'expedient i diguessin... Escolta, i en aquesta referència, què diu?